et posen les ulleres de psicomotricitat, ho veus tot també molt clar. I amb això arribem a l'últim mòdul, on podrem, amb la Sara, conèixer realitats de diferents espais educatius i com de maneres diferents. Farem també una part, compartirem, en aquest cas estarem les dues, una part de tancament, de com és aquest tancament de la formació anual. Sí, en aquest cas hi ha dos ritmes. Jo faig la part, en aquesta formació jo porto la part una miqueta més teòrica, però no vol dir que no hi hagi alguna dinàmica que portaré. Però, per exemple, el primer cap de setmana o el primer dissabte, doncs jo faré més aquesta part d'introducció a les bases d'educació lliure, que és com una cosa més teòrica, però no serà mental, o no intentaré que no sigui tot mental, no? Serà com amb eines que es puguin tocar una mica, que puguem fer dinàmiques. I alhora, en els espais educatius, que és al final, miraré de portar un ventall bastant ampli. També és veritat que vinc ara molt influenciada per la meva última experiència a Summerhill, que he estat 2 vegades aquest any, i bé, m'ha colpit fort. A més, el fet que estiguin oberts des del 1921, doncs hi ha una part d'experiència molt provada, no? Amb la qual cosa, a través d'aquesta experiència que he tingut aquest any i tot el que tenia prèviament i centres educatius que hi ha aquí ja a Catalunya i també al territori espanyol, doncs podrem fer una mica d'exposició del que s'està fent i s'està vivint i ja és real, no és una cosa teòrica. I llavors, amb això, dir també que la resta de mòduls, que són bases d'evolutiva, presència, acompanyament emocional, límits i conflictes i sexualitat, seré jo qui els donaré. Data de començar... Sí, comencem el 19 d'octubre i molt important apuntar-se una setmaneta abans. Llavors, el nostre mail és el brot de la xicola, tots junts, en minúscules, @gmail.com, aquí baix us ho posarem. Senzillament envieu que esteu interessades en la formació, en inscriure-us, nosaltres us enviarem totes les condicions i l'accés per poder fer l'ingrés i a partir d'aquí comencem. També hi ha l'opció de poder-ho pagar en cada mes, si us va millor en metàl·lic, doncs en metàl·lic, i en principi seria això. Em sembla que no ens deixem res més. Crec que no. En tot cas estem disponibles per resoldre dubtes, qüestions. Tenim un telèfon també en el cartell que tornarem a penjar perquè el tingueu disponible i moltes gràcies per estar aquí, per estar i per voler estar en aquest canvi també educatiu que pas a pas es va notant. Jo recordo que fa 10 anys molt diferent d'ara i desitjo que formacions com la nostra puguin donar aquesta embranzida pel canvi. Doncs moltes gràcies i ho deixem aquí. Estem disponibles pel que necessiteu. Gràcies. Adéu. Adéu.